vull protegir. L'he de protegir. Vull tenir forces per protegir-lo com sigui. Michiru, l'anell! Deixa'm l'anell, de pressa! Soc una deessa! No pot ser! Què és aquesta llum? M'encega! No pot ser. Què passa ara? Si fa un moment gairebé ni respiraves! Karin, deixa'm el teu poder. Kazune! Deixa-me'l. Va, que us vull protegir. Jo també vull protegir en Kazune i a tots. Vull protegir totes les persones que m'importen. Karin, te'n recordes del que et vaig dir la primera vegada que ens vam veure? Què? Sí, que estaves content d'haver-me conegut. Estic content d'haver-te conegut. Kazune! Ara veuràs! Us protegiré! El desig de protegir es converteix en fortalesa i la fortalesa en poder. Algú com tu, que només fa servir el poder per atacar els altres, no ens pot vèncer! Kirio! Però què fas? El fantasma del quatre ulls! No sóc el fantasma del quatre ulls! Sóc en Kirio Karasuma! Kirio, deixa'm anar! Deixa'm! Sí! Kujo l'anell! Kujo, ataca l'anell! Quan em vaig despertar, em vaig trobar a casa sense saber com. Vaig haver de fer llit durant uns dies, però ja estic bé. T'has recuperat. Quina sort. En Kirio també s'ha recuperat. I està molt bé. Perdona per tot, Karin? No, i ara? Per què? Tots els anells han desaparegut, oi? Sí, tots. Molt bé, molt bé. Ara el meu germà podrà recuperar la pau i la Himeka també està bé. La nostra Himeka també es troba bé. I han passat 2 setmanes. Encara no en sabeu res d'en Kazune? No. Deus patir per ell. Espero que estigui bé. En el cas del meu pare és evident, però potser tampoc està bé que nosaltres tinguem un poder que no és propi dels humans. Un excés de poder només serveix per trencar l'equilibri i provocar la infelicitat. Per què té tantes ànsies de poder la gent en general? Si no hi ha cuix a l'institut. És com sushi sense wasabi. No té cap al·lusió. A veure si torna. Cujo, torna! Ai, i el quatre ulls de dalt de l'arbre, segona part! No sóc el quatre ulls de dalt de l'arbre de cap part! Sóc en Kirio Karasuma! Què hi fas, tu, caient d'un arbre? És una mania que m'ha quedat, perquè sempre m'hi enfilava quan us volia espiar.
Mira que ets estrany, ja s'ha acabat la lluita. No, no s'ha acabat. Què? Vull fer el combat final amb en Cujo. Quan torni, digue-li que el desafio a segellar més documents en menys temps. Què? Però així segur que guanyes tu. Ja em va bé. Oh? Moltes gràcies. 4 ulls. Aquí és on em vaig trobar amb en Kazune la primera vegada. Kazune... No he de plorar. Què hi fas aquí? Igual que aquell dia. Ho has fet molt bé, Karin. Que bé! Has tornat! Quines aventures ens deuen estar esperant a partir d'ara? Som-hi, vinga! Som-hi! Deixeu-m'ho dir a mi, nois! Som!